Bona vesprada a tots i totes i benvinguts a una altra nova edició d'entrevistes falleres de Falla SVLC. Avui ens trobem a la localitat de Turís, una població d'un gran sentiment faller. Prova d'això és que hi ha 5 comissions que traslladen la festa fallera per tot el poble. Al micro contarem amb Sheila Calabuig, gran amiga i col·laboradora de Falla SVLC. Bona vesprada, Sheila, què tal, com estàs? Bona vesprada, Oro, clar que sí, amb moltes ganes d'ensenyar-vos com es viu la festa fallera al meu poble, a només algunes setmanes que comencen les presentacions. Hem de dir que la falla de l'antiga Fontanella és la més jove del poble. Aquest any és el seu segon exercici faller com a comissió. Com l'afronteu? Pues en molta il·lusió i amb moltes ganes de que arriben les falles i les prestacions, que és el primer que ve, clar. En molta il·lusió. Quines novetats teniu aquest any respecte al primer? La veritat és que no moltes. Ja ho vam establir tot l'any passat i continuarem en la mateixa línia. La presentació, els actes, pues, anem a repetir, els actes tradicionals d'una falla, vamos, el teatre que fem, i, bueno, res especial, no? lo que és habitual en el món falles. Sí, vamos, però a nosaltres sí, fa el primer any, que clar, sempre l'afrontes en moltes ganes i en molta il·lusió, i fa molt sorprenent perquè la veritat és que fa un bon any, ho vam passar molt bé, i jo crec que tant jo com el resto de la comissió té molts bons records d'aquest any. Cada volta hi ha més comissions en les seues cors d'honor no lluïixen banda, sinó que aporten un insigne de la comissió com és el vostre cas. Per què vareu prendre esta decisió? Pues es un tema claramente económico, ¿no? Nos agradaría aportar la banda, pero bueno, los recursos son los que son y de momento pues anem a continuar así. ¿Crees que en los próximos años más comisiones van a seguir el vuestro ejemplo? La banda también es algo tradicional, ¿no? Y yo creo que antes todo el mundo ya les bandes y se han ido sustituyendo poco a poco. Bueno, a ver si vienen a tres tiempos y recuperemos algunas cosas. Oro, ¿alguna pregunta para Juan? Buena vesprada, Laura. Hola, buena vesprada. Buena vesprada, Juan. A veure, Juan, com es funda una comissió en estos temps de crisi? Pues hombre, en el nostre cas, pues en un grup d'amics, en ganes de fer festa fallera, i un poc locos, claro, perquè, bueno, es començar, una cosa no és fàcil, i menys quan tens una crisi tan tremenda com la que han passat i estem passant, no? Però bueno, verem que érem prou gent, i que podia ser realitat, i estiguem fent números, estiguem parlant uns quants mesos, i bé, diguem que això podia eixir, si tots se comprometíem i tots treballàvem, i es farem avant, i així anava a ser, no? Jo crec que ja anem per el segon any, i com dèiem antes, l'any passat la valoració és molt positiva, va ser molt bé. Procedís d'alguna sessió, d'alguna altra falla, o ha d'haver una reunió de veïns, d'amics, en la que se va dir, anem a fundar una falla? Bueno, un poc de tot, sí. Me l'ho dic, estàvem antes en una altra falla, però no tots. O sea, part sí i part no. I a què es diu el nom de la falla? Pots dir-me de què ve l'antiga Fontanella? Sí. Quan estàvem pensant quin nom posar-li, estàvem barallant de molts, i entonces pues, una de les persones que estaven en aquestes reunions inicials perquè va pensar en este nom, és el nom d'un dels carrers del poble, i és perquè bueno, la nostra demarcació està ahí, és prou representatiu i ens va fer molta gràcia a tots, no, de l'antiga Fontanella, perquè era algo que en la història de Turís, pues, jo crec que i dels pobles, però bueno, en el cas de Turís, pues, un punt d'encontre per a les dones pues, prou important, no? Jo crec que, bueno, pues a recuperar una part d'història i tenir la seva gràcia perquè una falla que es començava pues arreplegava un tros d'història del poble, no? Molt bé, molt bona iniciativa. Suposo que unànime, no, la decisió? Sí. Tinc entès que al llarg de l'any feu diverses festes, però una de les que més consolidada ara és la matinal motera, segons m'han xivat. Pues va ser una de les idees per fer algo diferent, no? Que es de lo que se fe en les altres falles, una que fora algo diferent, no? I que pues, a vegades els veïns estan una miqueta saturats, nocturnes, que s'allarguen i tenim dret a divertir-nos, que està molt bé, no? També té una part molt positiva fer algo distint. Finals d'agost, principis de setembre. Siguent una nova falla, què teniu pensat fer en un futur? Hi ha sorpreses preparades per a enguany? Pots avançar-nos alguna pincellada com a primícia per a Falla SVLC? No, en principi no hi ha ninguna activitat nova. A continuació donem pas la fallera major d'esta comissió, Laura Silvestre. Endavant, Sheila, presenta'ns a Laura per a que la coneguen els nostres seguidors i seguidores. Gràcies, Oro. Bona vesprada, Laura. Sabem que eres fallera des de molts anys. Com afrontes aquest gran repte? Hi ha moltes coses, són molts actes. La setmana de falles en ma casa tenim molta faena, però amb molta il·lusió i molt ganes. I sé que vaig a tindre molta ajuda. Tenies pensat ser fallera major o va ser per sorpresa? No, és una cosa que penses, que sempre t'agradaria, te faria il·lusió. Laura, quin és el lema de les dues falles d'enguany? La falla gran és qui vigila el vigilant, el lema, i parla un poc de la corrupció, un tema prou. L'antiga Fontanella és la primera falla que celebra la seva exaltació, que a més serà el pròxim 31 de gener. Exacte. Com te l'imagines? Pues una nit molt especial.
Com t'imagines que serà el moment en què teu antecessora et passi la banda de Fallera Major? Començant per el moment en el que vinguen a replegar-me la meva comissió, junta a la banda de música, i després pues, la presentació pues, segur que molt, molt bonica, molt emotiva, i després segur que el teatre va ser espectacular. Sabem que eres una membre molt activa a la Falla i que participes en tots els actes, inclosos els espectacles de les presentacions. Enguany hauràs de disfrutar-los d'altra manera. Com t'ho has pres? Pues tinc ganes. En quant a la indumentària, volia preguntar-te quina és la peça d'indumentària fallera que més t'agrada. A mi el traje de valenciana m'encanta, és el que més m'agrada. És el teu torn, Oro, et passe la paraula. Gràcies, Eila. Quin és l'acte que més t'agrada dins de la setmana fallera? I el que menys? N'hi ha algú que no t'agrada gens? Sincerament, crec que m'agraden tots, però la presentació és un acte que espero amb molta il·lusió i l'ofrena també, per supost. La matinal motera és un acte que, no sé, és un acte diferent. Un acte de matí, passes el matí, és diferent, completament diferent. Sí, lo que pasa que yo he sido un músic y yo me vestí muy poco de fallera. Comencé la hem pasat a vestirme. Pero sí, m'agrada molt. ¿Y quién es la relación el teu cuadre d'honor infantil, Laura? Molt bona relació, molt bona. ¿Es conegueu de tota la vida? ¿Sou familiars? Conta'ns. No, que va, són membres de la comissió. I per últim, què diries a la gent per a que vagi a visitar-vos al casal durant les falles, Laura? Pues que les falles de Turís se preparen amb molta il·lusió, són després de les de València i que estan els casals oberts per a tots, encara que nosaltres som una comissió molt xicoteta, però acceptem que vinga qualsevol persona. Podries dir-me què té la teua falla, que no tinguin les demés? Per què hauria d'apuntar-me la teua falla? Pues la meva falla som, com he dit, som molt poqueta gent, però gent molt jove, moltes ganes de treballar i amb molta il·lusió. Gràcies als dos per la vostra col·laboració. Vos agraïm l'amabilitat que heu tingut amb nosaltres a l'hora de respondre aquestes preguntes. Gràcies a tu. I ara passem a presentar el quadre d'honor de la falla vinguda a Corts Valencianes a vore què ens diuen de les seues comissions. Gràcies, Juan. Altres. I gràcies, Laura. Moltes gràcies. Endavant, Seila, presenta'ns al següent convidat. Gràcies. A continuació seran els representants de la falla vinguda a Corts Valencianes qui ens mostraran com viu la seva comissió a les falles. Els seus màxims representants són José Segura i Beatriz Espinosa. Bona vesprada i espero que passeu un gran any. Bona vesprada, Seila. Comencem per el presi. A part de ser l'únic president de la falla en els quasi 20 anys de vida, va ser un dels fundadors i impulsor de l'aventura que comporta iniciar i posar en marxa una comissió. Conta'ns com va sortir la idea. Bueno, pues la idea sorgí que nosaltres prestigim la trena de falla i les coses jo ho tinc molt clar. Quan una cosa no me convé, fora. Tots no es ficarem polítics amb nosaltres i en aquell temps ens digueren que si teníem el que té un home, què farem una altra comissió? I ho demostrarem. I aleshores avui estem, ja portem 20 anys i se n'anarem. Recordes algun moment especial durant aquest temps? Molts. En recordo molts bons i mals, també, clar. Però els mals me s'olvide i els bons me tinc a guardar ells. És a dir, aquest any heu canviat d'artista faller i és Irma Ibáñez qui planta la comissió. Quins són els lemes de les falles? Pues, el lema de les falles és la infantil és la porta del cel i la major és pesadilla a la cuina. És la infantil es tracta de Sant Pere, que està en la porta del cel, esperant a veure els xiquets dintre el cel i els majors. I la major és pesadilla a la cuina, que és el tema de la gastronomia avui dels menjars valencians. Està molt bé. Teniu molta il·lusió en aquesta nova etapa? Pues sí, molta, perquè l'artista ha ficat molt d'interès i s'ha volgut que a nosaltres, si no ens convé, pues, a l'any que ve. Aquest any segur que serà molt especial per a tu, per poder compartir-lo amb una persona tan propera. A mi, pues sí, la veritat. A mi tots els anys han sigut molt bons, però un any, pues... Explica'ns, perquè és tan propera. Perquè és la nòvia del meu fill. Entonces, jo tinc molta il·lusió en ella, a banda de que sé que ella, el nom de la falla, el va per tots els puestos. De hecho, ja estic preparant-li uns actes extres i es tindrà. A més, aquest any també teniu dos xiquetes com a representants infantils en la comissió. Correcte. Conta'ns, com és? Bueno, són dos xiquetes, dos personetes, que volien ser una cada any, però com estava el grup de xiquetes, no podíem separar-les. Sa mare volia que separarem, però jo li vaig dir que no pot ser, no n'hi ha anys per les xiquetes, però juntes. Bueno, moltes gràcies, Pepe. Ara vale. Te passa a Oro, que te farà unes preguntetes. Gràcies, Seila. Bona vesprada, Pepe. Moltes gràcies, Pepe. Bona vesprada, Bea. Bona.
En primer lloc, Pepe, aprofite per agrair-te que hagis tingut l'amabilitat de rebre a Falla Subelese. Això que vaya per davant. Personalment, he tingut el plaer d'assistir i viure les falles de Turís de primera mà gràcies a la teua comissió i a tu personalment per la seu sèrie de mercat, que és on pertoquen les meues filles. De fet, vaig veure com a l'ofrena de Turís hi venen nombroses comissions de tota València i dels pobles del voltant, que desfilen juntament aquest dia amb vosaltres. La pregunta és què opinen aquestes comissions invitades de les falles de Turís. Estan agraïts pel vostre ambient faller? Què te conten a l'acabar la festa? Quan venen les falles, ja et toca qui te perdes. Pepe, que m'ho han contat a mi, Pepe. Jo tinc compte que m'ho han parat desfilar en 52 comissions de fora. Llega un moment de que te dones roco. Però bueno, volem vindre. I és un honor per a nosaltres i per a un turista que vinga gent de València a fer l'ofrenda a la Mare de Déu Turís. Doncs la gent ve a fer l'ofrenda a la Mare de Déu. I de hecho, te torno a dir el que tu has dit, que és que més se multipliquen. Les falles que volem vindre, ja tinc falles que volem vindre ja a la presentació, que no es conec. Jo espero que continuï invitant a moltes... Sí, no, mentre diga la brecha, jo, mira, l'altre dia, saps que Pepus Manuel ha deixat el càrrec de president del sector. De l'agrupació del sector. Però ell viene a cenar, i a l'ofrenda ve conmigo, un gran amic meu. Amic i faller, i falla de tota la vida. Molt bé, molt bé. I una pregunta obligada, com es pot mantindre una falla en el temps que corren actualment, de tant de crisi? És més dur que pareix, eh? A nivell faller, és molt dur, perquè jo te dic, tu antes has fet un comentari a l'antiga Fontanella, que fos l'última falla que s'ha fet en Turís, i la veritat, perquè jo n'he fet 4 en Turís, jo he quedat 4 falles, però era altra època. A què dir-ho? Perquè jo a aquestes persones el valor que han tingut, perquè en la crisi que hi ha ara, és la veritat, a què convendre-ho? Totes les falles estem recortant de tot, perquè no n'hi ha diners. La gent, hi ha matrimonis que tenen de xiquetes, diu, és que m'abord de moment, a veure si això passa un poc. Motius, jo necessito el sobretot per menjar, no per un capit. Pots dir-me el cens de fallers i falleres que hi ha actualment en la teua comissió entre majors i infantil? Cent i algo som. I te torno a dir, érem bona 200, però ara s'ha dit per aquest motiu, perquè gent que diu, no, que jo puc apuntar, però quan puga, ja. Que no pot ser. Bueno, tal com li has comentat a Seila, ja has fet 20 anys com a president de l'Avinguda Corts Valencianes. I 3 que portaves en Junta Local de Turisme, correcte? Sí. T'has plantejat alguna volta descansar? Moltes voltes m'ho he plantejat, moltes voltes. Però hi ha vegades que hi ha coses que t'anima a seguir. Jo, quan marxo de matí i estic assegant-me en el quarto de seu, pense, i a mi qui m'anirà a ficar-me en aquests fandangos? Exactament. Quan ve d'anar avant el gusanillo de fallero, te dona una indicció pitjor que el tétano i te reanima. És la veritat, és la veritat. Ha sigut un autèntic plaer i per la meva part, de moment, res més. I ara, amb el teu permís, donem pas a les xiques. Endavant, Seila. Gràcies, Oro. Bona vesprada, Bea. Hola, Seila. En primer lloc, conta'ns com va sorgir la idea de ser fallera major. Bueno, és una cosa que la veritat sempre m'ha fet il·lusió, fallera des de xicoteta, i bueno, pues no sé com, sempre el run, i hasta que enguany dic, antes de que se me jubile, que diga, me retire, dic, pues soc. Entonces, enguany ha tocat. El fet de compartir-lo amb Pepe li dona un plus al teu regnat, veritat? Home, per supost. Però a part d'això, ell és un gran president. Indiferentment de que siga, és un gran president de la falla i la maneja molt, te du a molts actes, fa molts actes, el cotolengo, anem a les albaes del sector, tot. Entonces són actes que ell, pues, lo que dius, són, s'agraeixen molt. Ja que eres un any en la vida, pues, tots aquests detalls s'agraeixen molt. A la vostra comissió es fan diversos actes al llarg de l'any. Què més t'agrada? Pues uno que m'agrada molt és Sant Joan, que fem la falleta dels xiquets de Sant Joan. Sempre agafem un tema de Disney, entonces, bueno, el convoi d'estar fent la falleta, l'estar allí. I després, ixa nit, fem el sopar, fem una tortilla gegant, s'ajuntem allí tot. I és un dels actes que m'agrada molt, la veritat. Quin és l'acte que amb més ganes esperes? La presentació, sin duda. Jo crec que aquest dia és el teu dia. Està tota una comissió molts mesos preparant-ho perquè sigui una nit màgica i espectacular. Altra curiositat del teu regnat és que el comparteixes amb dos falleres majors infantils. Conta'ns com són Anna i Paula. Sí, ai, m'encanta. Són dos xiquetes que són un encant. Són un encant, tenen moltíssima educació, amb van se comporten, tenen un saber estar espectacular. M'encanten les xiquetes, són una passada. Oro, és la teva oportunitat de conèixer millor a Bea, la fallera major de la falla Avinguda Corts Valencianes. Gràcies, Seila. Bona esperada, Bea.
Buenas. Què és més important per a tu, tindre un bon monument o els actes, la festa en general, que feu normalment a la comissió? Jo els actes que fem a la comissió en si, el monument és important, tu estàs ahí en les falles per fer un monument i cremar-lo, però en si el que li comentava antes a Seila, Pepe te du a mogolló d'actes, és que no pares en tot l'any i tot això pues, agraeix molt. I tu eres de Mascletà o de Castell de Focs Artífics? De Mascletà. Conta'ns per què la teua falla i no altra. Què en diries si estiguera en dubtes per apuntar-me a la teua falla? A veure, en general no és per fer el piloteo, però totes les falles de Turís són especials. Però, claro, som una família. Entre tots apoyem molt, hi ha molt bon ambient, una gran família. I ja per acabar, què li diries a tota la gent que no coneix les falles de Turís per a que vinguin a visitar-les? Què té Turís que no tinguin altres poblacions veïnes, on també celebren falles com Bunyol, Xiva... Conta'm. Bueno, que vinguin perquè la veritat són una setmana després, sempre tens una setmaneta al dir sempre mos queda Turís, quan acaben València acaben tot. En general totes les falles tenen algun acte, són tots molt curiosos de veure. És un ambient ve moltíssima gent, se fan molts actes, Turís en si, pues, tira molt a la gent, la veritat. És un poble atractiu, correcte, l'ofrenda és molt bonica, ve molta gent, s'agraeix tot això. Moltes gràcies, Bea, i ara un parell de preguntes per a les falleres majors i per als presidents per separat. Endavant, Seila. Gràcies, Oro. Des de l'any 2012, Turís no té fallera major. Creieu, Laura i Bea, que aquesta figura hauria de tornar? Si se fa fallera major, sí, claro, però té que ser una fallera major quan toca, té que anar als actes, okay. Té que tornar per ser fallera major de Turís a mitges. Com ja era últimament, perquè els primers anys de fallera major del poble era molt. Després ja poc a poc, com que s'anava perdent, també el que parlàvem de la crisi, s'anaren llevant actes. A veure, és bonico perquè duns el nom del poble molt alt, però avui per avui, conforme està la situació... És una perquè... figura prescindible. Correcte, jo per mi sí, perquè el que diguem, ja avui per avui eres fallera major, conforme pots, no és com antes que dius, bueno, va, pues, jo què sé, veig que avui per avui pues, no és. Jo opino el mateix que deia. A mi m'agradava molt, però estava perdent molt. I ara, Bea i Laura, volia preguntar-vos, des del vostre sentiment faller, què aportaríeu a la festa com a contribució personal? Pues jo possiblement, igual l'allargaria un poc més, les falles. Possiblement, pues, un dia de una nit sense festa i l'altre dia pues, allargar el dia un poc més. I en si m'agrada tot, no, tampoc tocaria moltes coses, és una cosa que a mi és lo tradicional de tota la vida. Mantindre com sempre està, lo tradicional. I ja per acabar, volia preguntar als dos presidents, Juan i Pepe, quina és la vostra opinió sobre les últimes mesures que s'han pres per a controlar l'ús dels artefactes pirotècnics? No penseu que ja hi ha suficient regulació al voltant dels focs d'artifici? Penseu que mai és suficient quan es tracta de mesures de seguretat? O penseu que ja està bé? Bueno, la meva opinió és que en la línia de que tot el que siga incrementar la seguretat pues, es pot continuar treballant, no? I és necessari. Però a vegades la sensació que se mos queda als fallers i que això sempre és benvingut és que bueno, pues, no saps mai. Aquest tipus de mesures que a vegades pues, no fan només que posar traves i encarir els temes, no? Perquè sempre ve alguna tassa rària que tens que pagar, algun curs que tens que fer, que t'estan contant coses que tots els fallers coneixen, saben i bueno... No sé, ens queda un poc de dir, bueno, pareix que ens estiguem posant més traves i al final inclús dius, bueno, s'està posant tot tan complicat que mira, anem a deixar de fer despertades perquè ens van a vindre la Guàrdia Civil i ens van multar i si l'anem a jugar així o no anem a fer una mascleta, no anem a fer tal. Entonces te lleva la il·lusió tot això. Que es fa per seguretat i que es fa bona intenció, segur, però les conseqüències pràctiques que té és que, bueno, pues ho han parlat els presidents així en el cas de Turís en alguna junta i doncs, que al final se mos lleven les ganes de fer coses, no? Però bueno, espero que no sigui així, que no precam la il·lusió mai i que siguin capaços de superar totes aquestes traves. En definitiva, hi ha massa regulació, Juan. Sí, hi ha massa regulació. Som un país en una tendència molt perillosa a la regulació i sobreregulat. De totes formes, a veure què pensa Pepe de la regulació en el foc d'artifici. Suposa que lo mateix, no, Pepe? Pues sí. Jo el que tinc que dir és una cosa, que és de vergonya que València no plante el que té que plantar, perquè tens tu els bascos tirant bombes i ningú els paga res. I si mires, agarres la premsa o agarres les revistes, que jo tinc llibres de anys miles en València, i els mascletaes i els disparaes se feien a tot carrer i ara tanta seguretat, entonces no passava res i ara passa
Per què passa ara? Jo tinc un llibre que me el van tenir en València, està tu, el carrer de Micalet, és un carrer que té metro i mig d'ample, i ficava una traca per dalt, i estava el retorn, el guàrdia civil, tot baix la traca, i entonces no passava res. Volen acabar la festa de les Falles. I les Falles, tenia que fer compte el govern central, que les Falles són úniques en el món, i a València tenien que respetar-la. Entonces, què és el que volen? O sea, no cal tanta seguretat. Per què? Si la tia diu que farem motos el carrer, i jo li diria a un xicó, dic, a mi no me quadren les coses. O sigui, jo tinc que dur el carrer i tinc que tindre una persona que té davant de xiquets controlant-los. I en acabant, tot el dia, està Juan, un companyero meu, estàs pel poble sentint tot i a pom, pam, petardeig. Això no es controla ningú. Entonces no hi ha perill, sí que hi ha perill, més que entonces, perquè nosaltres procurem anar a l'esperda i anem controlant els xiquets i els majors. Estem en Falles i estem en València. I València és terra de focs i flors i punto. Pepe, hi ha massa regulació, en definitiva. Massa regulació, molt bé. A banda que el cree, tenen en compte una cosa, que això va durar per un parell d'anys. Un parell d'anys queda nulo, eh? Però en el moment ja l'han fet. Però clar, és que ara parlem de que no vaig a fer el cree. Però aquest dia se presenta a l'autonòmica i què te fem? O la Guàrdia Civil? Te tanquen el casal, clar. Que no I mos amarguen les Falles, pues a fer el cree, el que toque. Molt bé, Pepe, moltes gràcies a Juan, Laura, Pepe i Bea pel seu temps i per deixar-nos disfrutar a les vostres comissions un poc més, per descomptat que la Setmana Gran de Falles siga inoblidable i que tot transcórrega de la millor manera possible perquè pugueu gaudir de la festa en majúscules i sense contratemps. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Esta vesprada tenim amb nosaltres la reportera més intrépida a la que podien contar. Es tracta de Nerea Charco Gadea, que té 11 anys. És fallera de naixement de la falla Plaça del Negrito de València, del sector La Seu, La Seria, El Mercat. I a més, va ser fallera major infantil en 2013 i va coincidir amb la fallera major de València del 2014, Carmen Sancho de Rosa. És per a mi un plaer poder presentar a Nerea Charco esta vesprada perquè faça unes quantes preguntetes als quadres d'honor infantil de la població de Turís. Hola Nerea, què tal? Com estàs? Bona vesprada. Estic molt bé, estic preparada i amb moltes ganes d'entrevistar els protagonistes infantils de les Falles de Turís. Abans i en primer lloc, passi a presentar a Ana Beza i Álvaro Soucase, representants infantils de la falla L'Antiga Fontanella. Endavant, Nerea. Hola, bona vesprada als dos. Com esteu? Bé. Bé. Volia fer-vos una pregunteta. Podríeu dir-me què és el que més vos agrada de ser fallers? A mi m'agrada molt vestir-me i anar a l'ofrenda. A mi el que m'agrada és vestir-me i ser en les fotos, veure els meus quadres en la tenda del fotògraf. Haveu demanat algun desig especial per a la setmana de falles? Bueno, per ahí. No se m'ho havia ocorrit. I ara que no sé ningú, com es porten el vostre president i la vostra fallera major? Donen molt que parlar? Sí. Ara li passo la paraula a Seila per si vol fer-vos alguna pregunteta més. Gràcies. Gràcies, Nerea. Bona vesprada, xics. Quin és el dia de la nostra setmana fallera que més vos agrada? El dia de la planta? El dia del passacarrer de disfresses? El dia de l'ofrena? O tal volta la nit de la crema? La nit de la crema, perquè és més bo mirar com la cremen. El dia de la planta. Com s'han pres els pares a osar de que sigueu fallera major infantil i president infantil? Estan molt contents. Estem pues, molt feliços. I per últim, què li diríeu als xiquets i a les xiquetes per a que s'animaren a apuntar-se a la vostra comissió? Que seria molt divertit i passar-ho totes les setmanes en ells. Pues fem xocs, berenars, sopars, quedem en les altres falles. Tira bombetes. Vos deixo, Nerea, que de segur té alguna pregunteta per a vosaltres. Gràcies. Una pregunta per a Anna. Et molesten els monyos de fallera? Bueno, sí. I altra pregunta per a Álvaro. Quina és la peça de roba que menys t'agrada? El mocador. Moltes gràcies, Álvaro i Anna, per aquest ratet tan divertit. Ens veiem en falles. Ara li toca el torn als representants infantils de la falla vinguda Corts Valencianes, que enguany tenen una peculiaritat. Seran dos gemeles les xiquetes infantils d'aquesta comissió. Elles són Anna i Paula Jimeno. Bona vesprada, xiques. Bona vesprada. Vos deixo, Nerea, que de segur té alguna pregunteta per a vosaltres. Hola, bona vesprada a les dos. Com esteu? Molt bé. Volia fer-vos una pregunteta. Podríeu dir-me què és el que més vos agrada de ser fallers? El que més mos agrada és tot. Vestir-se de falleres, cremar la falla, no sé què dir-te més. Cremar la falla, no sé, l'ofrenda i tirar petards. Haveu demanat algun desig especial per a la setmana de falles? No, que no ploga. El mateix,
Ara li passo la paraula a Seila per si vol fer-vos alguna pregunteta més. Gràcies. Gràcies, Nerea. Bona vesprada. Quin és el dia de la nostra setmana fallera que més vos agrada? El dia de la planta, el dia del passacarrer de disfresses, el dia de l'ofrena o tal volta la nit de la crema? El dia de plantar la falla. El dia de l'ofrena. Com s'han pres els pares això de que sigueu dos xiquetes a casa que vagin a representar a una comissió? No sé què dir-te. Lo normal, sí. I per últim, què li diríeu als xiquets i a les xiquetes per a que s'animen a apuntar-se a la vostra comissió? Berenem, sopem, dinem, tirem petardos... Li diria que si te vols apuntar a la meva falla. Tu què li diries? Si vol apuntar-se. Tu passes bé en la falla? Sí. Per què? Perquè és divertit. Jues molt? Sí. Te deixen baixar molt al casal? Sí. Moltes gràcies, Anna i Paula, per vindre a formar part d'aquesta desprada. Fins pronte. I per últim, no podria anar-me'n d'ací sense esmentar l'esforç i el treball desinteressat de la nostra col·laboradora i corresponsal en aquestes terres, Seila Calabuig, sense la qual aquestes entrevistes no haguessin sigut possibles. Per tot això i per moltes més coses, gràcies de veres i espero poder gaudir pronte de la teva companyia. Seila. Gràcies, Oro.